del que més ens lamentem sí, ara comença. És del nostre inici de partit, no? Hem fet un inici amb un nivell baix d'energia, d'activitat, d'intensitat, fet que ha aprofitat el Manresa i que no l'ha aprofitat del tot perquè ha tingut desencert, molt desencert en aquell moment, si no ens hagués pogut fer molt mal. Bueno, hem anat moient la gent i jo crec que hem tornat a trobar una miqueta la nostra identitat. No en atac, perquè no estàvem trobant encert ni inspiració, però sí en defensa, llavors ja érem una miqueta l'equip que volem ser, però insisteixo, sense encert i sense inspiració. La segona part, jo crec que l'hem afrontat una miqueta més sòlids, ells llavors jo crec que sí que han estat encertats i hem tingut que jugar contra el seu encert, però bueno, nosaltres anàvem trobant amb equilibri coses, i fins al punt que hem tingut un punt d'inflexió positiu al quart període i ens hem ficat davant. Però bueno, al final hem pagat, jo crec que el nostre desencert, hi ha hagut un parell o tres d'atacs que no han tingut èxit i que Manresa sí que ha tingut èxit, i a partir d'aquí doncs, ha decantat el partit. Felicitar Manresa, que ha sigut un millor equip que nosaltres, han jugat millor, han tingut més encert, han tingut més intensitat i per això ens han guanyat. Ernest, pregunta. Vosaltres portàveu una ratxa espectacular, realment ara sí que era un dels equips potser el que estava més en forma amb números a la mà, i per tant perdre aquí suposo que és davant d'un gran equip. Has notat que aquest Manresa és una cosa diferent, el pressupost també, evidentment, però dels últims anys, i que potser aspira a playoff, no sé si els veu per playoff. Oh, jo veig que si ells aconsegueixen quadrar totes les peces, no?, dels nous fitxatges, troben un equilibri que poden aconseguir amb el Congost així, i aquesta capacitat competitiva que hem estat fora de casa, sense cap mena de dubte, són aspirant a jugar a playoff. Més preguntes? Sí, Òscar. Tu vas ser, Jaume, l'últim entrenador aquí a Manresa que va aspirar a playoff, que el va tenir a prop amb aquell equip, amb el Justin, el Jos, el Javi. Quines diferències hi veus respecte al Manresa actual, ja no només evidentment amb jugadors, sinó amb l'ambient, per exemple, que hi ha al pavelló, o diferències en el club? Jo, en quant a jugadors, em costa diferenciar-ho, i també els moments, i la lliga, i la competició, no tan sols per prestigiar aquest moment, ni per desprestigiar aquell altre. El que nosaltres en aquell moment estàvem vivint uns cicles molt tortuosos, anys bons, dolents, bons, dolents, molt, molt, molt condicionats per l'economia del club, que no tan sols condicionaven a la construcció de la plantilla, sinó també a l'ambient, a l'ànima, no? I aleshores, bueno, doncs aquell any jo crec que va ser l'últim any que vam poder concentrar talent, no? Jo crec que teníem força talent, i aquell va ser un any bo que vam poder aspirar a coses, que ens va faltar potser un punt de solidesa i de consistència, però que vam poder aspirar a moltes coses. Jo ara, aquest equip, veient com ha sabut transformar-se amb els canvis de jugadors i tot això, li dono molt mèrit, molt mèrit. Em sembla que té més mèrit que el que van fer llavors. Té més mèrit, però bueno, ara tenen aquí un gran repte, no? És que tota aquesta inèrcia positiva, competitiva, fora de casa i amb l'ambient del Congost, doncs la pugui mantindre. Més preguntes pel Jaume? Una pregunta més?